Salvador Cardús és sociòleg, periodista i escriptor. Sovint ha treballat en el camp de la religió i de la cultura, l'anàlisi dels mitjans de comunicació i també de les identitats nacionals. Davant el panorama de l'escola actual aposta per obtenir més bona informació sobre experiències docents d'arreu del món, per l'adquisició de coneixements científics sobre com funciona el nostre cervell, per una formació permanent ben organitzada i per la recerca d'idees pràctiques capaces de canviar la realitat. El sociòleg català insisteix amb freqüència en la reivindicació de l'existència de la disciplina. Ens diu que no és cap valor en si mateixa, és simplement una condició de treball que permet descobrir valors tan necessaris com el diàleg. I l'autoritat transparent, la que es deixa veure, la que s'exerceix sense autoritarisme, però també sense complexament. Ambdues, la disciplina i l'autoritat, serien del tot imprescindibles per una bona organització convivencial de l'escola i de la societat en general. Sigui com sigui, no hi ha educació sense autoritat i si l'autoritat del mestre ja no és part del sentit comú, bé cal que la llei l'empari. Sense oblidar, però, que l'autoritat que necessita el mestre, més enllà de l'empara jurídica, és la del reconeixement de la seva competència professional, del seu bon criteri pedagògic i de la seva exemplaritat social i cultural. I aquesta autoritat no hi ha llei que la garanteixi. Necessitem llei a part, bons mestres, ben escollits i ben formats, gent culta, sensible, sòbria, autoexigent. També apunta que en educació em sembla impossible destriar equitat i qualitat o voler-les contraposar com si una anés en detriment de l'altra. Sense qualitat, l'equitat és arrenar per sota. Sense equitat, la qualitat és discriminatòria. Allà on he vist un treball de qualitat, he comprovat que es donaven oportunitats, tant si s'aprofitaven com si no. I l'obsessió per l'equitat, que a vegades el que emmascara és una certa desídia o encara pitjor molta incompetència, he vist com sempre restava oportunitats a certes expectatives individuals. Per a mi, equitat vol dir oferir les mateixes oportunitats d'enganxar-se a l'exigència de qualitat. Allà on hi ha ambició i qualitat docent és on l'equitat té ple sentit. Però ambició i qualitat demanen una prèvia, una bona formació del docent. I aquesta és una constant. Ho reconec en la meva pròpia experiència escolar, ho he comprovat en la dels meus fills i l'he vist cada dia a la universitat on hi ha equitat sense bons professors. Per Cardús, el desafiament més gran que té l'escola, més enllà dels currículums i mètodes, és precisament aquesta acurada formació dels mestres per tal que siguin capaços de transmetre altes expectatives als seus alumnes. Ara bé, Cardús alerta que no es pot parlar del que és desitjable sense tenir en compte la realitat i els recursos disponibles. Pel sociòleg català, les crides de molts gurus internacionals per centrar la nova educació, la creativitat i la innovació obliden que l'escola no és només per les elits. Cal educar també els que seran caixers de supermercats, mecànics o taxistes, unes feines que no es desapareixeran en l'economia del segle XXI. És clar que caldrà impulsar més l'emprenedoria perquè també aquests perfils puguin impulsar els seus propis negocis, però sense abandonar el que el pedagog Gregorio Luri en diu en la cultura cívica bàsica i que requereix uns mínims coneixements comuns.